count on me. The way that I felt it, to try to meet you. You're so hot and I'm melting, I fell right to the ground. Now I'm trying to get back. Before the cold will run out, I'll be giving it my best. There's nothing gonna stop but the panic to bench. I reckon it's again my turn to learn some, but I won't hesitate no more. No more, it cannot wait. I'm yours, no need to complicate or time. It's your disease, I fear. I'm yours. Molt bon vespre de nou a tothom. Avui Santa Margarida de Montbui premia la cultura. Sigueu benvinguts a la gala de lliurament dels Premis Bou, uns guardons que, un any més, volen reconèixer la tasca d'aquelles persones i col·lectius que han treballat de forma desinteressada per fer un Montbui millor. Queremos agradecer especialmente la presencia entre nosotros de autoridades y vecinos de los pueblos hermanos de Iznájar, Alcaudete y Mata de Alcántara. Abans de conèixer l'activitat guanyadora, l'entitat guanyadora d'aquesta categoria, demanem als diferents finalistes que vinguin a recollir el diploma acreditatiu com a finalistes dels Premis Bou d'aquesta 17a edició. Demanem que ens acompanyin els finalistes. Primer de tot, la cofradia de Jesús Nazareno de Fàtima. Aquesta entitat organitza les tradicionals processons de Setmana Santa a Igualada. També demanem que ens acompanyi l'altre col·lectiu finalista, el col·lectiu Eixarcolant, una entitat que promou la recuperació de les plantes silvestres per la cuina. I que anualment hi ha per dues edicions per una jornada dedicada a aquestes plantes silvestres, a les plantes oblidades. També demanem que ens acompanyi l'altra entitat finalista, en aquest cas representants de Dones amb Empenta, per la seva tasca en favor dels drets de les dones a la comarca de la Noia. Per últim, l'Associació Cultural Cant del Rei de Vilanova del Camí, reconeguts per la seva tasca de fomentar la cultura a diferents nivells, sobretot amb la celebració del Carnaval. Passi com els Oscars i que m'hagin donat el sobre que toca. No direm la Lalan perquè no està nominada. Obrim el sobre d'aquest premi a la categoria comarcal, Premi Bou, categoria comarcal, per la cofradia de Jesús Nazareno de Fàtima. Reben el guardó la entidad cofradía Jesús Nazareno del barrio de Fátima de Igualada. Ha ganado el Premio Bou Comarcal de esta edición por su destacada labor en la organización de las procesiones de Semana Santa en Igualada. Pedimos a un representante que nos di cuatro palabras. Buenas noches a todos. Bueno, agradecer al ayuntamiento por el premio después de 26 años que nos agradezcan algo. Estamos muy... Bueno. Estamos muy agradecidos. Hablo yo en nombre de hermano mayor, pero este premio va para todos mis compañeros, sobre todo para nuestra abuela Alejandra, que sigue con nosotros, pero... Y nuestro hermano Miguel, que el año pasado falleció y... No sé, que por favor que este aplauso sea para él. Muchas gracias, Pastor. Moment ara de rebre els diferents finalistes aquí a l'escenari. Primer de tot demanem que ens acompanyi un representant de la Junta Local de l'Associació Espanyola contra el Càncer de Montbui per l'organització de la cursa Caminada Popular contra el Càncer. És finalista també d'aquesta categoria el Cross del García Lorca.
I una prova esportiva puntuable pel curs escolar de la noia i una fita destacada de l'esport escolar del municipi. També demanem que vinguin a recollir el diploma acreditatiu. També, com han pogut veure, és finalista el taller d'estudi assistit de l'Institut Montbui. Aquesta activitat... Aquesta activitat de l'Institut dels alumnes ajuden voluntàriament altres infants de les escoles a millorar el seu rendiment acadèmic. Representants de l'Institut també ens acompanyen. I per últim, demanem la presència a l'escenari d'un representant del grup de Facebook Tu no eres de Montbui, si no, i tres punts suspensius i cadascú i va sumant allò que cregui. Aquest grup és finalista per la seva activitat diària de difusió de fets de qualitat i per ser àmpliament viral al municipi. El senyor Palacios fa entrega als responsables d'aquest grup de Facebook. Vam obrir el sobre que ens dirà qui ha escollit el jurat com a millor activitat. I el Premi BOU a la millor activitat 2015-2016 és pel cross escolar García Lorca. Ha ganado el Premi BOU a l'activitat del any d'esta edició del cross escolar García Lorca, prueba deportiva puntuable para los juegos escolares que de la comarca y que organizan anualmente desde la Asociación de Madres y Padres de García Lorca y también la misma escuela. Así un aplaudiment pel cross de García Lorca. Y demanem unes paraules. Hola. Primero de todo, muchas gracias al Ayuntamiento por este premio. Y después también un agradecimiento a todos los padres y madres que forman el AMPA. Un AMPA que sin duda es referencia en toda la comarca por la gran cantidad de niños que tienen haciendo deporte y otras actividades, así que este premio es para ellos. Moltes felicitats als responsables del cross i enhorabona també a la resta de finalistes. Gràcies també al regidor per haver-nos acompanyat. Abans volem rebre els representants dels diferents finalistes per tal que recullin el diploma de les mans de la regidora. Demanem que ens acompanyi, primer de tot, com a finalista, un representant de l'Associació de la Gent Gran de Montbui per la seva tasca de dinamitzador, de dinamització dels avis i àvies del municipi. Un fort aplaudiment. També és finalista d'aquesta categoria l'entitat Artesanes de Corazón, que realitza un treball fonamental en l'àmbit social a Montbui des del voluntariat. I també volem lliurar un diploma com a finalista a la Unió d'Establiments de Montbui, entitat que aplega el petit comerç i els serveis professionals del municipi i que aquest any celebra el seu 25è aniversari. I per últim, demanem la presència d'un representant de l'Associació de Veïns La Margarida, entitat que canalitza majoritàriament les reivindicacions dels veïns del nucli antic i que organitza les festes del nucli històric de Montbui. Aquests són els quatre finalistes i entre aquests quatre hi ha el guanyador que tenim desat en aquest sobre després de la decisió del jurat dels Premis BOU. El guanyador a la millor entitat 2015-2016 és per la Unió d'Establiments de Montbui. Un premi que s'afegeix aquest any especial per la UEM, que és l'any del 25è aniversari. Bona nit.
primer de tot donar les gràcies a aquelles persones que han considerat que, que la UEM es mereixia estar aquí i avui aquesta nit. Gràcies, em fa molta il·lusió. I com que és un any especial per nosaltres, perquè complim 25 anys, deixeu-me que donem les gràcies a tres col·lectius més que tenen, sense els quals la UEM no existiria. El primer és el grup de gent que durant aquests 25 anys, socis, tesorers, vicepresidents, vocals, tota aquella gent que ha col·laborat amb la UEM de forma completament desinteressada per un bé comú, sense ells la UEM no existiria. Després, donar les gràcies als socis. La UEM està feta per comerciants i per als comerciants, pel comerç, pels establiments, i han hagut moments més bons i més dolents, i el comerç sempre ha fet aquest vot de confiança a la UEM, sempre ha volgut que m'avui tingués una unió d'establiments. I finalment, jo crec que les gràcies més grosses i més grans, escrites en majúscula, és pel poble de Montbui. Aquell que compra Montbui, gràcies per comprar Montbui, perquè el petit comerç viu gràcies a vosaltres. Creieu en el petit comerç, en el comerç de proximitat, creieu en el comerç de personal, en el comerç amb sentiment, i això és el que nosaltres intentem oferir cada vegada que aixequem la persiana cada matí, i esperem estar-hi ara i molts anys més. Gràcies. Doncs moltes gràcies i enhorabona. Gràcies a tots els finalistes i a l'entitat premiada en aquesta categoria, la categoria de l'entitat. Rebem els finalistes aquí a l'escenari. Primer de tot demanem que vingui a recollir el diploma el senyor Joan Compte per la seva tasca dinamitzadora amb els avis i àvies de Montbui i per ser president del casal de la gent gran durant gairebé 20 anys. També demanem que ens acompanyi la senyora Loli Márquez. És finalista per la seva gran contribució a l'organització de nombroses activitats al nucli urbà i per la seva gran tasca amb la comissió de festes. L'altra finalista és la mestra Amèlia Raposo, recentment jubilada. És finalista perquè reconeix la seva tasca reivindicativa i de lluita per l'escola pública al municipi. I el quart finalista és Arcadi Manchón, organitza l'Obert Internacional de Tenis, la competició esportiva amb repercussió exterior, repercussió internacional, més important que s'organitza a Montbui. Evidentment és un premi que necessitaríem quatre trofeus perquè tots quatre mereixen tenir aquesta estatueta del Premi Bou a la categoria individual. Ser finalista ja és un premi, però d'entre tots els finalistes hi ha un premiat que tenim aquí en aquest sobre i que ha escollit el jurat dels Premis Bou. I el guanyador al Premi Bou a la categoria individual és Joan Compte Vidal. Señor Juan Compte ha ganado el Premio Bou a la trayectoria individual de esta edición. El jurado ha valorado su labor como presidente de la Asociación de la Tercera Edad de Montbui. Es el colofón de casi 20 años de labor al frente de esta entidad. Bueno, poquetes paraules, bona nit a tothom. Perquè el que sí que estic molt content d'haver rebut aquest premi tan especial per mi. M'estava fent gran i no m'arribava. Hem arribat ja i que estic més orgullós d'ell. Moltes gràcies a tots i a tots els que m'han agafat confiança en mi. Moltes gràcies i a tothom, vale? Moltes gràcies. Doncs moltes felicitats. Montbui quiere reconocer esta noche con una mención especial al Ayuntamiento de Mata de Alcántara por estos ya 21 años de hermanamiento plenamente vivo, como lo demuestra hoy aquí la presencia de su alcalde y toda la gente de Mata de Alcántara que ha venido a Montbui. El pasado septiembre aquí en Montbui y este pasado febrero en Mata de Alcántara se celebró ese vigésimo aniversario que culmina hoy con esta merecida mención especial.
Demanem, sisplau, a l'alcalde de Mata de Alcántara que ens acompanyi per tal de rebre aquesta menció especial als Premis Volvo. De igual manera, Montbui quiere reconocer con una mención especial al Ayuntamiento de Iznájar por estos 20 años también de hermanamiento entre sus pueblos, una relación de amistad que llena de orgullo a los dos municipios. Pedimos a su alcalde, el señor López Ruiz López, que recoja esta mención especial. Y Montbui también quiere rendir homenaje y reconocer con una mención especial esta noche al Ayuntamiento de Alcaudete por la conmemoración del vigésimo aniversario del hermanamiento. Un hermanamiento basado en lazos de sangre entre vecinos de ambos municipios que sigue plenamente también vivo. Pedimos a su alcalde, el señor Valeriano Martín, que recoja esta mención especial de las manos del alcalde de Montbui, Teo Romero.